Aquest dimarts passat, al camp d'esports d'Escó es va fer la presentació de la nova bamba de la marca Saucony als atletes del club d'atletisme d'Escó, coincidint amb l'inici dels entrenaments. La botiga Almobal de Reus va ser l'encarregada de fer aquesta presentació a tots els atletes que van voler provar les noves bambes de la marca americana. Doncs mira, realment va sorgir de l'Enric, que segurament el coneixeu tots. És un client que tenim a la botiga i com que és un noi atleta, coneix amb un dels que porta el tema de la marca, de màrqueting, i va parlar amb ells, però també va parlar amb nosaltres, i com que tot s'ha de fer a través d'una botiga, ho vam lligar entre les tres peces i aquí estem, amb un èxit rotund. La nova col·lecció va tenir una gran acceptació de tots els atletes del Club Esconenc, ja que almenys una vintena d'atletes del Club Esconenc va estar present en aquesta presentació de la marca americana. Sí, ara avui que arrencaven tots els grups d'entrenament, des dels més petits, que avui aquest any hem intentat fer tota la base, començant de I3, I4, I5, el que serien els P3, P4 i P5, doncs hem intentat tornar-los a recuperar i fer una mica de sessió. I avui, com que arrencant tots els grups, ja el col·li ha començat i això, doncs bueno, hem començat així amb la marca aquesta Saucony, que ens ha fet una mica la presentació d'una sabatilla que estan en promoció, i van contactar mitjançant la botiga Armoval de Reus, que tenim un tracte, tenim un bon tracte amb ells, i mira, ha sortit això tan xulo, un dia, una tarda molt xula, perquè al final provem aquesta bamba, que per nosaltres, ostres, provar una bamba d'un nivell tan alt és una cosa xula, i llavors pues, els nens veuen tot el grup i un ambient molt xulo. Amb la presentació d'aquesta nova col·lecció es va donar per iniciada la temporada d'atletisme d'aquest curs.